També d'aigua ha parlat avui la portaveu socialista a l'Ajuntament de València, Carme Alborch. Alborch ha demanat al govern de Rita Barberà que deixi la seva actitud obstruccionista contra el govern i que firma un conveni amb l'empresa estatal Aquamed perquè arribi finançament per millorar la xarxa d'aigua potable de València. Nosaltres el que demanem a l'Ajuntament de València és que desbloqueja la inversió que el Ministeri de Medi Ambient a través d'Aquamed té que fer per a la modernització de la red d'abasteciment d'aigua de València. No sembla coherent que s'impedisca, perquè no se firma el conveni, el que una red tan important no es puga modernitzar. En definitiva, si el que fem és treballar en interès de València, dels valencians i de les valencianes, tenim que fer possible el que l'aigua arribi en les millors condicions. És important també destacar que, ja que el Partit Popular parla tantíssim de l'aigua, després a l'hora de la veritat no facilite que les inversions de la Unió Europea i de l'Estat arriben.